Bon vespre, senyores i senyors telespectadors de Canal 4. Els vull donar la benvinguda a aquesta edició del programa Toc 4 d'avui divendres 2 de novembre, festa dels Fels Difunts, un divendres on els que poden fan pont i disfruten d'un cap de setmana més gros, com el que fa la presentadora i directora d'aquest programa, Beatriz Díez Mayans, a qui tenc avui l'honor de substituir amb el permís de tots vostès. I espero ser capaç de fer-ho el millor possible i confio en gaudir de la seva benevolència. Parlant de ponts, però, l'any que ve el govern de Mariano Rajoy complirà el seu programa electoral i ha anunciat que n'hi haurà menys de ponts. Dit això, volem fer un repàs de l'actualitat del dia que passa, en primer lloc, per la presentació dels pressupostos de la comunitat autònoma, tema que tractarem d'aquí un instant, amb els nostres convidats. I a més, parlarem de la greu crisi a la que s'enfronta el Partit Popular de Balears per mor de les informacions que aquest dia estan sorgint arran de la declaració judicial feta pel publicista Daniel Mercado, expresident d'Overmarketing, l'empresa presumptament beneficiada pels contractes públics a canvi d'encarregar-se de l'execució de la campanya electoral d'aquest partit dels anys 2003 i 2007. Demà es reunirà el comitè de direcció regional del PP i veurem què en surt, perquè la citació dels batlle d'Inca, Rafael Torres, el subdelegat del govern a Menorca, Antoni Juaneda, que ha presentat la seva dimissió, i el presidiari Rodrigo de Santos no són més que la punta de l'iceberg d'aquest cas de presumpte finançament irregular del partit més votat de Balears. Noms com Mabel Cabrer, Pere Roger, Aina Castillo, José María Rodríguez estan a la corda fluixa per les acusacions de Mercado. Per cert que, segons informa avui última hora, el batlle de Palma no es presentarà a la presidència de la Junta Local del PP. Com li ha demanat José Ramón Bauzá per tal de no dividir l'actual equip de govern d'en Mateu Isern. Però el nom de José María Rodríguez sona amb força a la llista dels possibles imputats pel cas Over, la qual cosa complica encara més la situació al PP de Palma, ja que Rodríguez insisteix en la seva intenció de presentar-se a la reelecció. Però no és només el PP qui pot tenir problemes judicials. Avui hem sabut que l'Ajuntament de Palma denunciarà a la Fiscalia el contracte concedit l'any 2008 pel consistori d'Aina Calvo a l'empresa Jardins de Tramuntana, de la qual és parella sentimental de Francina Armengol, actual secretària general del PSIP i llavors presidenta del Consell de Mallorca. Recordem que ja hi ha un informe de la Sindicatura de Comptes que evidencia un bon grapat d'irregularitats i el PSOE, per la seva part, acusa el PP d'intentar desviar l'atenció. De tot això i de molt més parlarem avui vespre. No es moguin perquè comença Tot 4. I avui, per analitzar l'actualitat, estan amb nosaltres la Soledad Sarabia, presidenta de FEPAE. Molt bon vespre, Soledad. Molt bon vespre, què tal? Molt bé, moltes gràcies per haver acceptat la nostra convidada. Per favor, és un plaer. També ens acompanya, per l'altra banda, en Eduardo de la Fuente, escritor i periodista. Bon vespre. Molt bon vespre, Eduardo. Gràcies per venir. Gràcies a tu. També està amb nosaltres Joan Lledó, responsable de Mallorca d'Esquerra Republicana. Molt bon vespre. Bon vespre. I també, i no menys important, com diu Beatriz, Biel Ramis, director del diari digital de Grup 4, Ciutat Punter. Bon vespre, Biel. Bon vespre. Moltíssimes gràcies per estar aquí avui vespre. Avui el vicepresident econòmic ha presentat les xifres dels pressupostos de la comunitat autònoma només en 3 dies de retras. Tal cosa és anecdòtica, perquè el més rellevant és la xifra total. 3.574 milions d'euros, un 2,7 menys que l'any 2012. El govern preveu un creixement del 0,3%, quan el conjunt de l'Estat, el Ministeri d'Economia, preveu una baixada del 1,5%. I la novetat està en l'establiment de 3 nous impostos. Anem a escoltar el vicepresident Josep Ignasi Aguiló. Posarem en marxa un impost sobre envasos de begudes líquides, del qual ja parlarem una mica més endavant. Un impost sobre el dany mediambiental produït per l'utilització de vehicles de lloguer sense conductor, rentacar, on quedaran exclosos els cotxes elèctrics i tindran reduccions molt importants els híbrids. De manera que també estarà en funció de l'emissió de CO2 dels diferents tipus de vehicle. Un impost mediambiental, un impost sobre el dany mediambiental causat a les grans àrees de venda, a conseqüència de la concentració d'automòbils que es produeix. I una pujada del cànon d'aigües.
el consum d'aigua, que saben que va en progressió, és un impost de tipus progressiu que intenta que els contribuents que més han de participar amb ells són aquells que són els grans consumidors d'aquest recurs. Amb aquests imposts nous, el govern assegura que es garanteix els serveis públics essencials, tenen el mínim impacte damunt el conjunt de la ciutadania i és una reforma fiscal verda. Continuem escoltant el vicepresident Aquiló. I, a conseqüència de la pujada de SIVA, per adequar-nos a aquesta pujada de SIVA, han de modificar l'impost de transmissions patrimonials. I com a novedat introduïm l'impost de patrimoni. L'impost de patrimoni en la fórmula actual de forma provisional per un període de 2 anys. Ja és clar que això no és el que més li agradaria fer al Partit Popular. I és per això que hem sentit la justificació oportuna en paraules del vicepresident. La idea d'introduir impostos, com deia, i segurament és una de les preguntes que es farà, s'ha dit en moltes ocasions que és una idea contrària a lo que és la ideologia del Partit Popular. Jo el que les puc pensar és que el primer que ha de fer un govern que intenta reequilibrar un pressupost, el primer és intentar controlar la despesa, quelcom que s'ha fet durant aquest any. Si s'haguessin pujat els impostos l'any anterior, probablement hagués estat més complicat dur a terme aquest control de despesa. Per tant, a més de tenir un any per poder elaborar impostos molt novedosos en molts de casos, també és un element que ajuda a reduir el dèficit, demostrant que en el mateix temps és capaç de controlar la despesa, el qual és essencial si pensem que aquesta despesa té en moltes ocasions origen a mal funcionament o ineficiències. Per tant, primer ha de pal·liar les ineficiències i una vegada pal·liades les ineficiències donar aquesta passa cap als tributs. Hi ha que veure els esforços que fa el vicepresident per justificar aquesta pujada o aquest creixement dels imposts. La partida del pressupost que més puja és el capítol 3, despeses financeres, que passa de 212 a 303 milions d'euros, un 43% més. Augmenta el capítol 3 d'interessos, augmenta un 43%. Ningú se li escapa que hem fet hem adherit a un mecanisme de pagament a proveïdors que genera interessos que ha de pagar, que ha de fer front, i que mentre tinguem una situació de dèficit, aquest dèficit s'ha de finançar també acudint a mecanismes de finançament i que, per tant, els mecanismes de finançament generen el compromís o generen la necessitat de fer pagaments d'interessos, que són els que queden reflectits d'aquesta manera. En el capítol 9 d'amortitzacions baixa un 11% a causa d'una millor redistribució dels terminis de pagaments duit a terme durant aquest 2012. El que els deia que hem intentat que el deute tingui una estructura més adequada per fer front al llarg d'un període més dilatat de temps. Així tot, a la següent diapositiva veiem els ingressos, veiem les columnes d'ingressos i despeses, i com es manté una situació de dèficit, en aquest cas de 188 milions d'euros, que és el dèficit autoritzat per la Unió Europea del 0,7%. Bé, ja hem vist que aquesta compareixença, que estava molt esperada i se produeix en cert retras d'acord al calendari previst, anuncia 3 nous imposts. 3 nous imposts, un damunt els envasos de begudes, un altre damunt els cotxes de lloguer i un altre sobre el dany mediambiental causat per les grans àrees de venda. Què trobes d'això, Eduardo? Començant per tu, si vols. Sí,